Hola internet, què tal, com va? Moltíssimes gràcies abans de res, moltes gràcies a tothom que va veure el vídeo i el va compartir tant i res, que moltíssimes gràcies, també hola a tots els que us heu subscrit, que sou molts i que, bueno, ara tornarem a la normalitat una miqueta i serem menys i això està molt bé també perquè puc parlar més tranquil, però per si de cas també m'he posat una camisa i veus? Avui no m'he preparat cap guió perquè és que tinc com un garbuix de coses al cap i crec que aquesta sensació de garbuix és precisament de la que vull parlar. Per començar, m'agradaria fer notar la ironia, entre mil cometes, de que mentre l'estat democràtic homologable de dret, que és Espanya, representa, utilitza la seva força judicial i policial d'una forma superinhumana contra persones que l'única feina és protestar, mentre passa això, en aquest estat absolutament normal i democràtic europeu, hi ha una exhumació del dictador feixista que es converteix en homenatge en directe per les televisions i mitjans de comunicació del país. No és pas res estrany, perquè és el que passa quan fas un acte simbòlic electoralista sobre d'un erm d'injustícia i desmemòria dissenyada. L'exhumació del cadàver de Franco amaga tots els problemes dels que estem parlant aquests dies. Que, per cert, em fa molt riure perquè que Espanya esperi que, una medalleta pel fet de treure un dictador d'un lloc de culte 44 anys més tard, és que em sembla absurd. Què esperen? Què esperen que la gent els hi digui pel món? I molt bé, xaval, només has trigat 44 anys a fer fora el dictador d'un lloc de culte. Ara només et falten els 100.000 desapareguts del franquisme que no estàs acabant de resoldre. Evidentment que és ridícul. Joder, fa 44 anys que hauries d'haver fet això. A vegades a Espanya em sembla el gegant del Doraemon, que és com que pega i és agressiu i salvatge i se sorprèn de que la gent s'enfadi o que la gent no vulgui estar amb ells. És un sacrilegi a Espanya que la gent recordi que Espanya té una sèrie de problemes que tenen a veure amb la transició d'una dictadura a una suposada democràcia i que tenen a veure amb com les estructures del franquisme han seguit vives i fortes dins aquesta suposada democràcia homologable. És més, jo tinc la sensació que durant la transició el franquisme estava més mort que no pas ara. És a dir, la transició s'ha destransicionalitzat els darrers anys. Durant la transició i els primers anys, després del pas del franquisme a aquesta suposada democràcia, diguéssim que aquests poders franquistes havien com de dissimular i havien de mostrar-se com generosos i havien d'anar amb compte. Tothom parlava molt de la bona fe, no? De la interpretació de bona fe de les coses, etc. I en canvi aquesta mena de generositat, entre mil cometes, s'ha anat perdent. I el que s'ha anat guanyant una altra vegada és aquesta mena de sensació d'amo de la finca a qui no pot ser que li entrin a casa, no? I a mesura que han passat els anys i les dècades, el que s'ha fet és apel·lar a aquell moment de la transició i la Constitució per resoldre-ho tot. Deixen incomunicat a un xaval jove acusat de terrorisme perquè sí, la Constitució i la transició ens van donar un estat de dret. Que es pugen uns tios a un cotxe i els hi foten 10 anys al telègo, l'estat de dret que ens va donar la Constitució i la transició. És a dir, s'ha creat aquest mite que serveix per justificar absolutament qualsevol cosa que es faci en nom dels poders fàctics que són postfranquistas. Porque la Constitución no es solo un conjunto de artículos y de letras, es un conjunto de valores y de principios, valores modernos, valores que garantizan la prosperidad de una sociedad como son la unión, la solidaridad, la igualdad de todos los españoles, la libertad. I m'agradaria parlar de com des de molts espais de l'esquerra espanyola es diu que l'independentisme ha despertat el feixisme a Espanya, no? Això és una cosa que va dir per primera vegada el Pablo Iglesias i que s'ha anat repetint amb el temps. Porque quizás sin quererlo o a lo mejor buscándolo habéis contribuido a despertar el fantasma que es la mayor amenaza para la democracia, que es el fantasma del fascismo. A lo mejor habría que hacer menos promesas. Jo no crec que l'independentisme hagi despertat el feixisme, però ha fet una cosa que m'ha fet pensar en l'Age of Empires. Si us en recordeu de l'Age of Empires, tenies el centre urbà al mig i tota la resta era negra, no? Perquè no ho havies explorat. I a mesura que tu agafaves els teus ciutadans i els anaves movent pel territori, anaves, diguéssim, descobrint el mapa. I anaven apareixent boscos i animals i rius, era un joc molt divertit.
Crec que l'independentisme està fent això, està explorant els límits de la democràcia espanyola. I els límits de la democràcia espanyola han resultat ser els que ja ens imaginàvem. No pots posar en dubte una sèrie de fonaments que són literalment els que va dissenyar el franquisme a través de la transició i la Constitució. De fet, si us hi fixeu, als mitjans els hi costa moltíssim dir la paraula feixista o neonazi. Són paraules que són gairebé tabú i la premsa espanyola fa tots els esforços possibles i agafa tots els eufemismes possibles per evitar fer servir aquestes paraules. Y bueno, sí, lo vemos con el símbolo preconstitucional, el símbolo de la águila San Juan, que fue adoptado por Franco en una proclamación en Sevilla al principio de la guerra, y boca abajo, que imagino que tendrá pues un símbolo como las bocas de los fusiles boca abajo en un funeral, a la funerala que se llaman, con las platas para arriba. Pues aquí ha puesto el águila, el símbolo de la dictadura, boca abajo, o a lo mejor es que se han dado cuenta y ahora lo van a poner boca arriba. Vayan ustedes a saber. Ahora lo vamos a ver enseguida y efectivamente lo que hacen es pues darle la vuelta porque parece que no la han colocado en el orden digamos, normal. La democràcia espanyola no és una democràcia feta d'un tall net revolucionari davant d'un feixisme anterior i, per tant, amb uns judicis, amb un exercici de memòria radical, amb un desenterrament de les víctimes, amb un treball d'empenediment i de no participació activa dels franquistes en la nova construcció de l'Estat. Com que no hi ha hagut res d'això, Espanya l'únic que ha fet és disfressar de democràcia unes estructures velles que mantenien a tots els poders fàctics tranquils. Quan tu descobreixes aquestes costures, que cada vegada són més evidents, jo crec que per tothom, però vaja, quan tu descobreixes aquestes costures, el que estàs fent no és despertar el franquisme. El franquisme no estava dormint, el franquisme estava sota. I tu el que fas és treure-li una mica la manta i dir, hòstia, però si això està tot podrit. Les pediría unos segundos de silencio en homenaje y en memoria a Lluís Companys, que fue asesinado como presidente electo democrático de Cataluña. Crec que una cosa interessant de les protestes dels darrers dies és que, tot i que aquests 2 anys després de l'1 d'octubre s'ha intentat com retapar la manta, no? Els partits independentistes han, a veure si colant una mica, en plan, aquí no hem fet res i tapant una mica la manteta i aquí no passava res, i això no ha funcionat. El que ha acabat passant és que al revés, no? Quan tots aquests volien tornar a una normalitat falsa, hipòcrita, que és la normalitat de la transició, la nova generació de gent més jove ha dit no, a veure, això és un timo, no fotem, no ens enganyeu, això és mentida, aquí no tenim llibertat, no tenim dret, si sortim al carrer pacíficament ens acuseu de terroristes, si diem que volem votar ens foteu hòsties a nosaltres, als nostres pares i als nostres avis. És a dir, això no es pot aguantar amb normalitat i per tant hi ha guerra, entre cometes, no hi ha pau social, no? I per això aquests dies hi ha aquesta sensació de desemparament i d'impunitat, perquè a més els que són els poders fàctics catalans que haurien d'estar protegint-nos i defensant-nos, el que estan fent és col·laborar absolutament del tot amb aquesta reacció rabiosa de l'Estat contra els que estem ensenyalant-lo i dient, hòstia, això no és normal. També hi ha molta gent que té com una mica d'ansietat i angoixa perquè no hi ha cap reacció política darrere de les protestes d'aquests dies. Els espais polítics són coses una mica orgàniques, jo crec, que creixen i es desenvolupen amb el temps. No es pot demanar a aquestes setmanes que es configurin políticament superràpid. De moment hi ha hagut un primer destapament molt salvatge, no? I estem en aquest punt. Estem al punt dels neguits i estem en el punt del cuidem-nos que ha substituït els somriures. El cuidem-nos que estem fent servir tots aquests dies per escriure'ns cada vegada que anem a una mànida, hòstia, cuida't, vés amb compte. És un canvi cultural important, no vull dir que hi hagi una gran revolució darrere del cuidem-nos, però sí que crec que hi ha un canvi cultural rellevant, que és que hem passat de la idea del somriure, que davant d'aquest estat el que cal és somriure i demostrar bona fe amb un projecte polític massiu i tal. Hem passat d'aquest somriure al cuidar-se feminista, d'anar amb compte, reconèixer que aquí hi ha una tragèdia, que és que haurem de dedicar parts de les nostres vides a confrontar aquest estat, i això és tràgic, perquè jo voldria estar jugant al Minecraft o llegint llibres i he d'estar aquí, no? Però aquí estem, i el cuidar-se em sembla una aproximació molt més honesta i molt més madura que no pas el somriure. Jo no soc gaire optimista en que tot això acabi amb una gran victòria, però en canvi sí que crec que és molt important que sortim al carrer i que seguim
diguéssim, lluitant per assenyalar el que creiem que és injust, perquè almenys deixem constància històrica davant dels nostres futurs nets i besnets i rebesnets de que la nostra generació no va fer veure que no passava res i va lluitar i va confrontar la injustícia estructural que és avui en dia l'estat espanyol, que almenys no es va convertir, diguéssim, en una societat de cínics de merda que passen de tot, no? Aquests dies que la gent està sortint més al carrer i l'està fent servir d'una manera, diguéssim, que no és només productiva, s'ensenyen molt a tothom coses que no s'ensenyen ni a l'escola ni a la feina. I crec que està sent molt útil també com a procés d'aprenentatge col·lectiu i personal per tothom, per gent que surt al carrer, pels pares dels que surten al carrer, pels avis, per tothom està sent un procés que és com una petita escola. Per això també molesta molt que estiguem al carrer, perquè el carrer és una manera d'aprendre que no és regulable, que no és controlada i que no hi pots posar el logo. Jo no sé com aniran les properes setmanes, però crec que del que tinc més por jo és de que tot s'acabi. És a dir, tinc molta més por això que no pas a les presons, a les porres, a les acusacions de terrorisme. Em fa molta por que aconsegueixin aplacar i controlar tota aquesta explosió de ràbia col·lectiva que és la forma més honesta d'expressar que les coses no van bé i que crec que més que és molt útil perquè la gent entengui que aquí està passant una cosa grossa. Per això, tornant a la base del principi i veient com exhumen el cadàver de Franco en aquesta aquelarre postfranquista, me n'adono que quan la gent diu que l'independentisme ha despertat el franquisme s'equivoca. El que ha passat és que el franquisme que hi havia amagat sota l'Estat ha despertat l'independentisme i ha despertat a la gent per veure que tot plegat era una farsa. Bueno, i això és tot. Moltes gràcies per veure el vídeo. Deixeu comentaris, si voleu, aquí al YouTube. Ens veiem al proper capítol. Adeu.